De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Això és el Departament d'Operacions? Això és on estem ara, és el Departament d'Operacions. Sí, Aquella d'allà, exacte, arriba aquí la unitat d'emergència, rep la informació i comencen a mobilitzar, quins recursos necessitarem per fer front a aquesta necessitat. Recursos a nivell logístic, humà i econòmic. I a partir d'ahir es començaran tota la seu, els diferents departaments, els diferents responsables de cada cosa, a buscar recursos i a posar-lo en marxa. Però el nostre compromís és estar entre 24 i 48 hores després de que succeeixi qualsevol desastre, qualsevol lloc del món, amb personal, material, etc. Del Departament d'Operacions, cap a on va després? O sigui, arriba aquí i després vosaltres segur que teniu uns magatzems, teniu, no sé com estarà. Sí, Metges Sense Fronteres, ara els propers anys celebrem el 40 aniversari del moviment internacional i 25 de l'Antonio de Gràcies. Tenim una experiència que s'ha permès generar mecanismes de resposta ràpida i per això estem en magatzems centrals a Burgos. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.